Explicarem com, mitjançant el menú ECAP operador, podem configurar l'extinció automàtica dels problemes de salut que estan definits com a tal. Per entrar al menú d'ECAP operador necessito aquesta adreça, que és la mateixa que la de l'ECAP. Únicament porta afegida una barra baixa i les lletres op.html. Una vegada accedim a aquesta adreça, apareix la portada, que és la del mòdul ECAP operador. El nom d'usuari i la paraula de pas és el mateix de l'ECAP, i les persones que poden entrar en aquesta aplicació són els responsables d'unitat productiva. Buscarem al menú operador els paràmetres de centre. Aquí apareixen els centres en els que estem donats d'alta com a responsable d'unitat productiva. A la columna Baixa de problemes de salut per temps d'extinció hem de clicar cadascun dels centres per tal que l'extinció es posi en funcionament. Una vegada hàgim seleccionat els centres, guardarem. Els problemes de salut tipus el dolor articular, que es veu de color morat, quan arribi el temps d'extinció, si tinc donada aquesta ordre a l'ECAP operador, passaran a problema resolt.